Hola, bon dia a tothom i bon any. Avui estic aquí a Empúria Brava, en aquesta platja tan bonica, per desitjar-vos a tots salut, prosperitat, que tot aquest aire tan saludable del mar i que té tanta salubritat ens encomani esperança i faci fora tots els virus, sobretot el Covid. Us vull recitar el primer poema de l'any, que com veieu ha sigut molt improvisat, ja que l'he hagut d'escriure ràpidament en el mòbil. I això, no? Sobretot salut. El poema es titula Perles d'aquari. Voluptuoses perles d'any nou, allí espereu, apilades a la lleixa. Contorns refinats de somni d'una nova terra, digna d'humanitat. Prinfileu la vida roja com és. Taqueu les estovalles de veritat. Opuscle incandescent i blavís, que el lliri ha tornat encisador. Viu, viu i viu, tos temps. Pròsper 2021. Sostindràs caos a les mans per colgar estels a l'horitzó i atiaràs el braser de la nostra terra. Feliç any! Gràcies.